han comentat el Màrius també i del que han comentat el Jesús. Nosaltres en guany, i sou coneixedors d'això, hem intentat ordenar tot el que és l'activitat del pràcticum en relació als diferents serveis del departament. I per això vam comptar amb tots vosaltres, si no recordo malament, en el mes de maig, juny, us vam fer arribar a tots tots uns qüestionaris de valoració de tot un model competencial, que és el que nosaltres ara tenim com a base en el Centre d'Estudis Jurídics per la formació de la gent que treballa en l'àmbit de l'execució penal. A partir d'aquell document que us vam fer arribar, en el que us indicàvem tota una sèrie de competències i tota una sèrie de comportaments, em sembla que la resposta que vam tenir va ser més d'un 60 o 70% dels tutors ens van respondre, i per tant el resultat que hem obtingut d'allà és tota una sèrie de competències amb uns comportaments en què vosaltres el que heu fet és definir quins comportaments que apareixien en aquelles competències es poden vincular a l'alumne de pràctiques, amb la idea que comentaven ells de que són alumnes, no són professionals, i que eren comportaments que podríem observar o que podien demanar o que podien treballar amb els alumnes de pràctiques. La idea és que en aquests qüestionaris nosaltres hem establert una guia que pretén ser d'orientació, que és la versió 1, avui ho parlàvem amb la Mireia, no? És la versió 1 que segurament tindrà moltes errades perquè, entre altres coses, són poca gent per treballar en aquest sentit, i el que pretenem també és anar-la millorant. Per tant, quantes més versions tinguem de la guia d'orientació a la pràctica, segurament que aconseguirem que sigui molt més útil en la vostra funció de tutors i tutores d'alumnes de pràctiques. Aquesta guia nosaltres també l'hem passat, com ells comentaven, en aquesta relació en l'àmbit universitari, als coordinadors universitaris, però ja fa un temps que amb la Mireia veiem que els coordinadors universitaris que estan per sobre dels tutors acadèmics dels vostres alumnes, a vegades potser no són la figura adequada com perquè nosaltres anem a incidir en treballar determinats documents. I aquest crec que és un cas en el que nosaltres haurem de fer aquest esforç de passar-lo també, no sé si nosaltres o a partir de vosaltres, en els tutors acadèmics dels alumnes que tingueu en els llocs de pràctiques. Nosaltres també hem fet una cosa que comentava el Màrius. Anem molt en la línia perquè el Màrius ens ha ajudat molt en el nostre treball de definició d'un model competencial per les diferents professions. El que nosaltres intentarem també és distingir entre aquelles competències que per cada perfil professional són bàsiques a l'hora d'entendre com funcionen aquestes professions, però dintre d'aquestes competències de cada perfil nosaltres n'hi ha dues o tres competències que considerem nuclears, que considerem específiques i que cal treballar de forma prioritària en cada perfil professional, en cada formació acadèmica. I després n'hi ha les altres competències, que són competències transversals, que com deien ells, nosaltres hem vist que apareixen en els diferents perfils professionals de l'execució penal. Nosaltres incidirem i intentarem centrar-nos més en aquest tipus de competències perquè són les que defineixen més cada professió. Per tant, veureu que quan podeu accedir a aquest document d'orientació a la guia del tutor, que intentarem que estigui disponible aquest dimarts, ara ja us direm de quina manera, vosaltres podeu identificar clarament quines són les competències que aquests alumnes han de treballar de forma prioritària en els vostres serveis, i a més, aquestes competències nosaltres us indicarem una graella en el que vosaltres hi haureu de dedicar aquesta part docent i formador del que parlaven ells, que hauríeu de tenir reservada en la vostra agenda, a identificar de cadascuna de les competències què és el que podeu treballar realment amb els vostres alumnes, en quin moment i en el vostre lloc de pràctiques. Tenint en compte les característiques del vostre lloc de pràctiques, tenint en compte que són alumnes i que acabaran sent alumnes, per tant no seran professionals, i que no en tot moment tot es podrà fer. Per tant, la idea és que tingueu espais primer de reflexió professional a l'hora d'identificar els comportaments que demanareu a aquell alumne respecte a aquella competència i després com aquests comportaments els podeu traslladar als vostres alumnes. D'aquell treball que vosaltres ens heu ajudat a fer, de dir, escolta, de cada competència hi ha uns comportaments que sí que podem demanar als alumnes, potser n'hi ha 20 i d'aquests 20 jo triaré 7 o 8 que són els que jo crec que són claus per demanar-li a l'alumne, però també hem pensat que era interessant pels alumnes conèixer també els altres comportaments que defineixen la competència perquè tindran una idea més global del que vosaltres feu en l'àmbit específic de treball.
Per tant, l'alumne tindrà accés a tot el marc competencial de cadascuna de les professions. I això li donarà una idea global del que feu vosaltres en els vostres llocs de treball, però, a més, sabrà, perquè ho hauran decidit amb vosaltres, quins comportaments podran treballar específicament en el vostre servei o en el vostre centre de treball. I especialment en aquestes competències nuclears, no en les altres, en aquelles que són essencials i bàsiques de la vostra professió, el que sí que haureu de fer és com aquestes competències, on les podreu treballar i quines activitats haureu de fer per treballar-les. Això no deixa de ser, d'alguna manera, el pla de pràctiques que parlava ara el Jesús. D'alguna manera, li estem dient a l'alumne com funciona la nostra professió i li estarem dient a l'alumne en quins llocs concrets, en quines activitats pot desenvolupar aquests comportaments que considerem que pot desenvolupar. Una idea molt important que parlava també el Jesús és, d'alguna manera, calendaritzar en quin moment li demanarem determinats comportaments als alumnes. No? Amb la idea de que, evidentment, arriben amb un desconeixement total del lloc de pràctiques, però que en aquesta evolució, fins al final de la seva pràctica, ha de poder anar millorant i evolucionant de manera que pugui anar cada vegada tenint més assumpció de responsabilitats. I sobretot en un espai de seguretat. M'ha agradat molt el tema aquest que ha comentat el Jesús de l'espai aquest de seguretat, amb la garantia de que tot allò que ell pugui posar sobre la pràctica, vosaltres podeu estar al darrere, supervisar, millorar, amb la garantia de que té una transcendència relativa. Té una transcendència important respecte a la seva formació acadèmica, però relativa respecte a les conseqüències que ha pogut tenir en el lloc de pràctiques. I la guia també incorpora una part que és d'altres continguts, perquè entenem que nosaltres sí que us podem donar una orientació dels perfils professionals que ja hem treballat i que, entre altres coses, estan d'alguna manera reordenant el programa de formació que any rere any nosaltres traiem, però que ha d'haver-hi altres continguts de la pràctica que potser caldrà valorar i potser caldrà avaluar al final de la pràctica i que vosaltres, i fins i tot que vosaltres podeu incorporar. Nosaltres hem pensat que aquí, segurament, juntament amb el tutor acadèmic, decidireu quins altres elements incorporeu a la pràctica per poder-los avaluar al final de tot. I el que sí que ha de tenir clar és a l'alumne és que aquests continguts complementen els continguts competencials nostres. Perquè la nostra professió, el manual de funcionament de la nostra professió, de la vostra professió, és el model competencial. Per tant, al final de tot, quan vosaltres hagueu decidit tot això, podreu fer, bueno, es veu molt bé, però aquesta és el model tipus de... es veu fatal. Bueno, sí. El que sí que vosaltres tindreu per cadascuna de les competències, una mica millor, tindreu d'una banda en aquests comportaments que apareixen a la part superior serien tots els comportaments que entre tots hem decidit que poden ser treballats amb un alumne de pràctiques, vale? En aquestes les competències nuclears que són aquelles específiques de la professió i que apareixen identificades en cadascuna de les fitxes com a competència nuclear indicareu quines activitats voleu fer amb ells. Si feu entrevistes, si feu intervenció en grup, si fan una visita domiciliària, si fan el que sigui. I complementen aquesta fitxa els altres comportaments que des del punt de vista de la professió són bàsics per entendre la professió en l'àmbit de l'execució penal, però que ells no hauran de dur a terme. I deixarem un espai d'observacions perquè vosaltres pugueu decidir tot allò que penseu que és rellevant respecte a cada moment. Tot això ens ha de portar a una part final de la pràctica on nosaltres us facilitem una grella d'observació. On fem? Aquesta, per exemple, és la que està relacionada amb els estudis d'educació social. En els estudis d'educació social hi ha tres competències que són nuclears, que és la competència institucional, que aquesta la teniu tots, perquè fa referència a tota aquella documentació que és bàsica per entendre la professió en el lloc específic de treball. En el cas dels educadors socials, les planificacions d'accions educatives i l'acció educativa. Aquestes serien les tres competències nuclears sobre les quals vosaltres haureu d'incidir i haureu d'esforçar o de concretar molt més el pla de pràctiques. Sense deixar de banda també que hi ha tota una sèrie de competències que poden ser importants i que
són complementàries de les altres i que ajuda moltes vegades a dur a terme l'altra competència. I aquest apartat final, on incorporaríeu els continguts, els altres continguts que haureu pactat o amb la universitat o que vosaltres directament haureu pensat que són importantíssims incorporar també en cada pràctica, perquè nosaltres no hem estat capaços de fer, i qui sap que si en el document de l'any que ve ho millorem i els incorporaríem. I al final de tot incorporem una valoració final de la pràctica de l'alumne, que és aquesta visió més global, és la que pretén d'alguna manera tenir allò... Aquí havíem pensat de si posàvem notes i no posàvem notes, però ens apartàvem una mica del que havíem fet i dels ítems de valoració de tots els alumnes. No? Independentment de la valoració final que pugueu fer del grau de satisfacció de la pràctica de l'alumne, que no es veu molt bé, però bueno, aquí el que sí que s'està valorant és el grau de satisfacció de com l'alumne s'ha implicat en la pràctica. És possible que vosaltres després arribeu a un acord amb el vostre tutor acadèmic de com valoreu finalment aquesta pràctica. Però el que sí que pretendrà aquest document és guiar-vos durant tot el procés de la pràctica, i és allà com anar a mirar una miqueta en el manual d'instruccions de cada professió de què és el que podem treballar. El que és també molt rellevant, jo crec que per visualitzar una mica de com funcionaria aquest document. En el moment que vosaltres rebreu l'alumne, hi ha una part molt important també, i és que l'haureu de fer aterrar respecte a les funcions que són pròpies de la vostra professió. El tema de funcions és bàsic, perquè són les que són el mandat que cadascú de nosaltres té en el seu lloc de treball, i per tant és les que marquen d'alguna manera l'arribada de l'alumne per entendre què és el que s'espera d'aquesta professió en l'àmbit concret. I després de les funcions, el que sí que haureu de dir és identificar, sabrà l'alumne quines funcions s'ha de fer. A més, podreu delimitar quins comportaments podeu treballar amb aquests alumnes, incorporar les activitats també per desenvolupar aquests comportaments i aquells altres continguts que s'havia parlat també que poden aportar per part de la universitat. I un element molt important és el que nosaltres ja fareu habitualment, segurament, però que és el tema de la supervisió i de seguiment de la pràctica. És important pensar que allò que hagueu determinat en la primera setmana de pràctiques es pot modificar al mes de pràctiques i es pot modificar al final de la pràctica. Per tant, és important que, independentment dels moments de seguiment que feu habitualment en el dia a dia de l'alumne, podeu identificar moments de supervisió, de supervisar aquells comportaments que nosaltres li hem demanat o aquelles activitats per, a partir d'aquí, mantenir-los, modificar-los o plantejar-ne de nous, no? Amb aquella idea d'anar evolucionant i anar avançant en tota la pràctica, de manera que l'alumne arribi al final del període aquest, del marc de seguretat, amb la garantia que pot practicar totes les competències que formen part del perfil professional. Nosaltres això, vist així, és una miqueta potser d'enrenou i poc clar. Ara me n'adono que potser hauríem d'haver tingut un altre document una miqueta més pràctic, però la idea és que podeu visualitzar tot això en el document. Us ensenyo una mica el document com serà això. Es diu guia d'orientació a la pràctica de cadascun dels perfils, i totes aquestes explicacions que nosaltres estem aquí abocant avui estaran incorporades també en el document, i és en el document on apareixen les diferents competències i graelles d'observació. Per tant, vosaltres tindreu una guia en la que us permetrà tenir un rigor a l'hora de planificar la intervenció amb aquell alumne i a l'hora de dur a terme la seva planificació. També incorporarem un element nou en tot aquest procés, vale? Perquè hem pensat que teníem possibilitats d'obrir un altre espai, vale? Que és en el campus virtual, que molts de vosaltres ja coneixereu, però que, coincidint amb les pràctiques universitàries, sabem que aquest document aportarà confusions i fins i tot algunes preguntes, o també per informar de moltes més coses, hem pensat que els professionals que estiguin donats d'alta durant un curs acadèmic obrirem un curs, vale? Que és un camp un campus virtual, en el que aquí, a partir d'aquí, establirem, o voldríem que poguéssim establir molta més comunicació entre vosaltres i nosaltres, i amb la idea també aquesta de que això no deixarà de ser un document inicial,
que pretén que amb la vostra col·laboració anar-ho cada vegada millorant. La Mireia us parlarà una miqueta de què, com està estructurat aquest campus. Bé, bon dia. Bueno, us anava a presentar una mica el campus, el Nat ja us l'ha presentat. Bueno, l'objectiu és que aprofitant que tenim doncs, aquest entorn virtual aquí en el centre d'estudis, que molts de vosaltres també ja l'heu fet servir, suposo, amb cursos d'aquests, de cursos virtuals que hem anat fent a través de la plataforma, doncs aprofitant aquesta eina hem cregut doncs, bueno, que era bo, com diu el Nat, doncs, fer més que un curs un espai de comunicació, sobretot, i també d'informació doncs, pels tutors de pràctiques i també amb el centre d'estudis. És un espai molt senzill, el qui coneix la plataforma ja el veurà que és una estructura molt senzilla, on es presenta el campus virtual, es presenta, però bueno, veieu el títol Pràctiques Universitàries 2003-2014, es fa una breu explicació de l'objectiu del que es pretén, però també la intenció és només o matricular, per dir-ho així, aquells tutors que actualment esteu a la borsa de tutors aquest any, 2013-2014. Un cop hagi acabat aquest període, a finals de juliol o així, tancar-lo i obrir bueno, un curs nou o un espai nou doncs, a partir del setembre. Perquè sempre els que estigueu en aquest espai, doncs, sigui en el moment actual que tingueu doncs, alumnes o possibilitats de tenir alumnes, perquè ja sabeu que tothom, tots encara no teniu assignacions, però bueno, que potser sou futurs en tutors d'alumnes de l'any que estem de l'any que estem bueno, tutoritzant. Ja us he dit que l'espai és molt senzill, l'hem dividit en tres espais, un que és l'espai de comunicació, que veureu un primer que posa un fòrum de notícies, aquí es pretén que des del centre d'estudis sobretot doncs, penjar totes aquelles novetats, informacions, jornades, sessions, tota aquella informació que ens ve sobretot de fora o també del mateix centre, pot ser dels dos focus, i penjar-la aquí, que aquest espai, aquest fòrum, directament us anirà al correu electrònic. Igualment no haureu d'entrar a la plataforma per poder dir aviam què hem penjat en el campus, sinó que és un fòrum que directament és com una subscripció que és ja automàtica, que us va directament al correu electrònic per dir hi ha una notícia, si voleu entreu al campus i la veieu. Vull dir que no és allò que ha dit cada obligatorietat d'anar entrant al campus. Hi ha dos espais més, que aquest és més espai dedicat a vosaltres o que sou tutors, un espai de debat. L'hem posat aquí també perquè crea un espai d'opinió, més que res per si algun dels tutors, qualsevol tema de parlar, qualsevol interès que tingueu, doncs el pugui compartir amb altres tutors o també amb nosaltres. Es crea una línia de debat, es posa un tema i on, perdó, la gent va opinant sobre aquell tema, va portant... És un espai de debat, vull dir que és públic. Això sí, públic entre vosaltres que estigueu matriculats aquí. Un altre espai de dubtes i preguntes, aquest dia és potser més formal o més tancat, doncs de dubtes, preguntes, com diu la mateixa explicació, doncs sobre, o la mateixa plataforma, que teniu un dubte doncs, per manegar-se en el campus, o preguntes sobre el PRUN, el programa de pràctiques universitàries, sobre alguna qüestió en concret, però penseu que és un espai públic que ho veu tots els tutors, no és un espai tancat. Però l'espai tancat s'ha de remetre doncs, al correu o un espai doncs, ja més formal. Aquest és un espai que pot ser una pregunta que poden aprofitar tots els companys vostres, però que serà obert a tothom. A l'apartat de novetats, més que res, penjar totes aquelles informacions. Us he penjat ja una jornada que ens ha enviat ja la Universitat de Girona. Són aquelles informacions que van venint de les universitats que bueno, pretenen que des d'aquí fem difusió doncs, a un col·lectiu determinat. Alguns que estan dedicats només a educació social, uns psicòlegs, però bueno, ho pengem aquí perquè tots aquells que encara potser no sou de la professió però que és interessant, ho pugueu veure. Les novetats ja poden ser jornades, sessions, com events qualsevols que també es fan al centre o que realment ens venen d'universitats o d'algunes entitats. I la part de materials, aquí el que està penjat, que és estructura i funcionament de l'espai virtual, és ja una miqueta d'instruccions i d'estructura de com estructura el campus, el que us estic explicant jo ara una miqueta perquè tingueu una mica de guia, però també es pretén bueno, posar tots aquells materials, també pot ser la guia mateix que estem treballant, tots aquells o revistes, articles, aquells materials potser més d'ús per treball vostre, que es diferència d'una notícia o d'una jornada, no? Que sigui més d'ús de treball, tant pot ser de tots els col·lectius com d'un col·lectiu en concret, però que és visible per tothom. Vale? Doncs, el que es pretén és que a partir de la setmana que ve doncs, enviar-vos un enllaç perquè pugueu entrar directament aquí al campus. Qui vulgui fer l'ús, qui no, doncs no és un curs, no és una obligació, però és una eina més que teniu, sobretot de comunicació entre vosaltres i de comunicació amb el centre, que a vegades
pels motius que sigui, doncs una trucada o, doncs, o no arriba o espera o estem comunicant o... que, bueno, que és, que pretén ser més, molt més fluid la comunicació, ja que tenim aquest espai, doncs aprofitar-lo. Ja veieu que és molt senzillet, no és una cosa complicada, i ja dic, no pretén ser un curs establert, sinó només és aquest espai de trobada, doncs, entre tots nosaltres i entre, bueno, i entre vosaltres mateixos també, per si us voleu comunicar alguna cosa. Jo el que sí que incidiria en el tema aquest dels espais de materials o novetats, que són espais que nosaltres intentarem abocar tota la informació que nosaltres tinguem, però que també vosaltres podeu tenir un paper clau, no?, a l'hora d'informar-nos de determinades activitats o determinats materials que considereu que són importants o que us han estat útils per la vostra tasca com a tutors amb alumnes universitaris. Però la idea és que sigui un espai sobretot d'intercanvi. Per nosaltres també té una part de practicitat, i és que moltes vegades tenim demandes reiterades sobre una mateixa qüestió i plantejades des d'aquest fòrum de debat, tothom té la mateixa informació i per tant la resposta és unilateral i arriba a tothom de la mateixa manera. Aquí també penjarem els materials, per exemple, en el tema de materials, o no sé si novetats o no sé on ho penjaríem, però les presentacions que han fet el Jesús i el Màrius les penjarem també aquí, perquè, bueno, perquè també aporten elements de reflexió. I el que sí que farem és el dimarts, ens hem posat el dimarts com a data límit, penjar les guies d'educació social, treball social, psicologia, criminologia i pedagogia. Amb una especificitat, que les de criminologia i les de pedagogia, vale, seran unes guies que haureu d'agafar una miqueta entre pinces, perquè no hem acabat de treballar nosaltres els perfils professionals, però sí que aporten elements, jo crec que suficients, com per poder establir i ordenar el pla de pràctiques amb els alumnes d'aquests dos estudis. Bé, no tenim molta cosa més.